Sí, perquè crec que serà una molt bona experiència. Sí, perquè crec que serà una bona experiència i aprendrem més coses. Sí, perquè un canvi de l'escola a l'institut és un gran canvi i perquè sempre he volgut anar a l'institut. Farem moltes coses que en altres instituts no farem. Coneixes nova gent, aquí es fan intercanvis i a l'institut que a mi m'educaria anar no es fan. I a mi això me fa molta il·lusió i en general tot. Sí, perquè conèixer gent nova i conèixer gent nova és divertit. Estarem les meves amigues, que coneixerem els professors i a noves persones. Perquè així puc estar amb els meus amics que sempre he estat amb ells. Sí, perquè vull estar amb els mateixos amics i perquè vull provar coses... i perquè no vull marxar de Sant Gregori. M'han explicat que van amb iPads per a fer treballs i deures. Ens han explicat que hi ha pissarres digitals i la nostra professora ens ha dit millor perquè per exemple, nosaltres cada cop que hem de buscar un vídeo o informació a internet hem d'anar a una altra aula a buscar-ho als ordinadors i en canvi d'aquesta manera ho podem veure tots des de la classe. Tinc ganes de veure com serà la jornada intensiva. Intensiva. No tinc por, al contrari, tinc moltes ganes. Perquè serà molt divertit. Un moment, què havia de dir? Depèn, perquè si coneixes a la gent tens més confiança amb els amics i això, i més gran perquè coneixes a més persones. Un avantatge d'anar a un institut petit és perquè et poden explicar les coses molt millor. Més grans i... Que aquí serem més grans i pel que diuen farem molts exàmens i és molt més difícil. I tindrem molts deures. I a més farem servir iPads. Jo penso que en l'institut canviarà perquè serem més grans i ens han dit que si tenim, no sé, amb l'iPad... Jo crec que la diferència de l'institut a l'escola, segons el que ens diuen, ens posen més deures, no fas tantes hores de pati, però l'avantatge és que plegues més aviat. Crec que estar en un institut més petit, doncs tampoc no ets... O sigui, serem els més petits, però no tindrem tants per dalt, no hi haurà tants problemes i... bueno, això. Jo crec que els professors a l'Insti seran bons i una mica estrictes amb els deures i el de la taula també penso que és bé que no hi hagin jocs perquè així no ens entretenguem i fem els deures. Jo opino que els professors de l'institut també seran, crec que amables, bona persona, a veure si no ens fiquen gaires deures i a veure si ens agrada. El que he vist que els professors d'aquest any seran bastant estrictes, ens ficaran deures i una mica serios a l'hora de treballar i potser també divertits a l'hora de jugar. Ja està. Jo pel que he vist, aquests últims dies, que els professors seran bons, seran estrictes, divertits, amables i, jo el que espero és passar-ho bé a l'institut. Jo veig que els nens a l'institut han canviat una mica més, són més ben educats i els trobo més ben educats. Jo alguns sí i alguns altres no, Depèn quins. Jo aquest any els nens de l'institut el veig una mica més tirant a l'edat del pavo. Jo crec que nosaltres no serem de l'edat del pavo. Una mica sí, poder sí o poder no. Quan he entrat en aquest institut m'ha donat la sensació de fer-me gran,
quan he entrat he sentit emoció. Quan he entrat a aquest institut m'he sentit més petit perquè, com que som els petits, Jo crec que en un institut petit és millor, està bé, perquè és més acollidor i estàs més tranquil. Quan he entrat a l'institut he sentit emoció perquè tinc ganes de començar ja l'institut. He entrat a l'institut, he notat que em feia gran de cop i... no sé què dir. Pues hem vist que farem moltes presentacions en anglès i no sé. M'agradarà fer les assignatures en anglès perquè m'agrada l'anglès i també m'agrada la tecnologia i crec que en farem. Jo crec que en aquest institut aprendrem a comunicar-nos amb altres instituts i ens facilitarà no ser tan tímids en altres països. Per treballar amb més responsabilitat i més deures. D'aquí 4 anys em veig molt més intel·ligent. D'aquí 4 anys l'institut ens servirà per aprendre més i per fer la carrera que jo vulgui fer de gran. Quina? Mates. Podrem aprendre molt més amb tota sèrie de ciències, medi natural, social, mates, català, llengües, de tot. 4 anys em veig estudiant la carrera que a mi m'agradi més i així me podré guanyar els calés i podré viure en un pis. Quina carrera? Policia. D'aquí 4 anys em veig estudiant per... Doncs jo crec que em servirà perquè quan sigui gran pugui tenir feina i casa. Jo penso que ens servirà per tenir coses essencials a la vida. Crec que ens servirà per quan sigui gran tenir un treball bo. Jo crec que ens servirà per facilitar-nos els estudis a l'hora de treure'ns un títol. Jo crec que ens servirà per ser més educat amb les altres persones. Crec que d'aquí 10 anys en aquest institut ens servirà per tenir molt més de respecte a les persones. Crec que som uns afortunats per poder anar l'any que ve aquí en aquest institut.